Bon dia! Ei, bon dia, bon dia! Vols anar prenent feinades? Sí, ja és hora d'anar a fer feina. Sí. Menys mal que vens. Home, vols venir d'un cop de mà. Necessitem un pot d'ajuda. Perfecte. Au, vingui, doncs. Què hem de fer? Hem de carregar això? Pots començar a carregar això? Au, vingui, doncs. Perfecte. Comença el web. Au, vinga. Per exemple, aquí... I amb les de casa hi ha qualcuna, per exemple. Sí, queda qualcuna. Si t'hi fixes... Para tranquilizarlas, pero están bastante tranquilas hoy. No están muy nerviosas. I què fan les... A veure si fan les encetes. Aquí separes les tomatilleres i, de fet, ara serà com una estrena, perquè són les primeres de la temporada. Ah, millor. No sé què ha passat, però, com veus, mis punters han mort. En realitat, les clientes ja mos demanaven ja fa un parell de setmanes. Quan començaran? Quan començaran? Aquest postre diuen que ve de la primera recepta escrita, és de 1700, del llibre que hi ha a Menorca de Ferro G. I és per dir, m'han ensenyat moltes coses a vosaltres. Sí, me n'has tret tot. Què dius? Tu me n'has tret tot? Sí, tot sobret. Web, com anem? Web, com anem? Web, com anem? Web, com anem? Què és en aquest portell d'aquí? Sí. Oh, un pot més, idò. Un pot més. Vale. Ja hi som. Anem això. És automàtic, això? Sí. No. És manual. Vam. Au, vinga. Vale, ja som aquí. No hi ha molt, aquí. Sí. Hi ha una bona automàtica, ja. Vam aquí. Hi ha moltes tomatilleres, veig. Aquí separes les tomatilleres i, de fet, ara serà com una estrena, perquè són les primeres de la temporada. Ah, millor. O sigui que molt sí. Poden acollir les primeres tomàtiques nosaltres, ja en frisàvem, no? Perquè, en realitat, les clientes ja mos demanaven ja fa un parell de setmanes. Quan començaran? Quan començaran? Però, clar, enguany, el temps no ha ajudat massa. Ha fet un temps un poquet inestable i tot això ha retrasat la millor Covid començava fa 15 dies. Si voleu, nosaltres ara podem començar amb les tomatilleres i Nebel ja sense les aubergineres amb ella. Ah, i després també aniré a veure. Sí, jo aniré a fer quatre feines, començaré i l'altre anau fent. Exacte. Molt bé. Vinga, fins ara. Adéu. Veus, aquestes que comencen a agafar color, ja se poden començar a cobrir. Aquestes ja se poden començar a cuir? Sí. Les agafes així un poquet pesquipoll, que no s'arronin les branques. Vale. Si tu vas fer aquest costat... Jo faig aquest costat... I jo faré aquest. Vinga, perfecte. Ara, per exemple, aquesta se podria cuir? Sí, aquesta ja és la pot cuir. I com l'has de mirar de cuir? Així? Sí. De no rompre el capoll? El capoll sí que ho pot llevar, sí. Ah, això ho pot llevar? Sí, el capoll se pot llevar. Ah, jo pensava que no, així. I, a més, aquesta classe de tomàtica se diu Gennaro. I és una classe molt delicada. Aquesta pell és molt bona de gust, però també és delicada. Gennaro, s'ha dit. Gennaro. I aquesta, per què s'utilitza, aquesta tomàtica? Aquesta, bé, sobretot per trampó. Per trampó. I, clar, si deixes el capoll, de llavor passa que si pot encetar l'altre, entens? Ah, d'acord. Sí. Aposta, millor sense capoll. Ah, d'acord. Què fem? Correm un poc la secretilla? Sí, perquè ara avui n'hi ha poques perquè són les primeres, eh? Bueno, aquí ja veig que n'hi ha un parell de grossetes, tant mateix. Perquè aquesta la cuis o no? Aquesta la poden deixar, eh? Aquesta sí que la cuis. Aquesta està en punt, aquesta ideal. Vale. I la seu és covid les maduretes, que té clar. Són molt més bones si se cuen madures. No ho veus? Mira, el capoll, això és el capoll, el capoll ha d'anar per a baix, eh? Ah, vale. Perquè així, això és la part més resistent de la tomàtica i va en terra, perquè aquesta és la més delicada. Ah, vale. Però ja passa, nosaltres agafem aquests quixones, que estàs fixat que són baixos. Sí, Com a mínim... Però no prenem moltes de molt. Sí, a dos sostres, com a molt. Aquests estan preparats per fer dos sostres, eh? Vale. I sempre sóc capoll per avall. Molt bé. Perfecte. I d'on vol bé tot això, vosaltres? Bé, nosaltres... Sempre hem estat a fora vila. Sempre, mon pare de sempre ha fet feina a fora vila. I nosaltres, sí, molt bé, i nosaltres
la meva germana, Anabel, també sempre ha fet feina aquí amb ell. Ah, bueno. I jo vaig començar... Bé, jo vaig estudiar... he fet magisteri. Ah, per ser professora, i, no? Sí, sí, vaig fer, vaig fer magisteri primari i vaig d'educació primari i he fet feina a escola 7 anys. Tant mateix? Sí, 7 anys. Però si sempre ha viscut a fora vila. La veritat és que la llibertat i la manera de fer feina és molt diferent. Jo m'agrada molt tots els lots, però aquesta llibertat que tens d'estar fora vila, anar al teu aire, espais oberts, sempre m'ha... M'estirava més, sí. Més. I jo a llarg plaç no ho veia com a... com el meu futur sent mestre, no? I aquí, i a més jo venia, quan tenia temps lliure, venia aquí. Venies aquí? Sí. Bueno, i millor. Sí, no, i aquí estic molt contenta, és veritat. No, aquesta ja podem fer-te un poc avui mateix. Aquesta, aquesta, ideal, eh? Aquesta ja fa unes goles. I com és que hi ha aquestes, a dins un mateix remei, a dins una mateixa planta, hi ha unes tomàtiques tan verdes i unes altres tan madures? Perquè estan... Són plantes que s'han sembrat el mateix dia, no? Mm-hmm. Bueno, però sempre... No totes maduren al mateix temps. Tenen el seu procés i n'hi ha qual que comença poc a poc. I, a més, gràcies a Déu. Tu t'imagines si tot el remell vengués a l'una? No, no podrien altres que... Se'n perdria molt, no? Sí. A més, nosaltres no distribuïm a majoristes. Nosaltres venem a minoristes, vull dir, venem a venda directa als clients. Ara saps què podem fer? Com que ara... ara pot deixar la quirreta aquí i ara anirem a veure les de pera, que també és el primer dia que un covid. Mon pare ha començat a covid-les. Ah, millor. Podem deixar la quirreta aquí. Com li diuen a ton pare? Jaume. Ah, ja, ah, ja. Mira, te'n recordaràs perfectament. Jaume, com anem? Ué, va bé. Va bé tot. Va. Que tenc que hi ha 4 tomatilletes. Mos atreguem un poc. I què agafeu per aquí? Nosaltres ja fem les tomàtiques de pera, que ara mos comencen. Com anem? Avui he vengut per Roberts per retrobar-me amb un vell amic del programa, que és en Biel Torrents. I com que ara no té tantes feines fora de casa seva, he vengut a veure quines feines té avui que fer per aquí. I si li puc ajudar, veniu amb jo i el retrobarem. Biel, bones tardes, com estàs? Bones, va bé, i com estàs, Bergant? Ja fa estona, molt bé? Fa molt, fa un grapat d'anys, ja. Però te trobes fent feina com sempre. Com sempre, que... sí, sí, no hem perdut el costum. I què és el que sembres aquí? Preves, ara, vei parada que... Ara sembrem prevedetat de cortir, sí, sí. Duim 8 o 9 anys ja sembrant aquest tipus de preves i feim estat de cortir per fer prevebord i es prevecoent. Com cada any, no? Cada any un poc més, exacte. Ara anem a uns 12.000, damunt 12.000 preves de dous i uns 3.000, 4.000 de covent. I què punyetes faran tant de preveïdor? Feim sobrassada i llavors també en venem per gent que cuina i que de cada vegada... Per sort, se va coneguent més i els cuiners famosos també ens han ajudat a dar-ho a conèixer. Ben, que hem de sembrar tot això, mos convé. Exacte. Fer un pot de feina, hem començat si no... aquest solc i poden seguir. Si m'ajudes, tu me pots anar tirant els prevés. Jo faré el que tu me diguis, si puc. I d'on van? I d'on, una cada quot? Ja el tens en aquest. Pot tirar, pot tirar. Au, jo. Així, perfecte. No, i així va molt bé, aquest aparato. És molt pràctic, sí, fa un grapat d'any que ho tenim i la veritat és que te facilita molt la feina. Mami, una cosa, això que he sentit dir que has deixat la meitat de feines de fora de la finca, diguem, o no? Sí, m'he descarregat un poc, exacte. Ja no ets el president de la meitat de puestos que eres, eh? N'han deixat qualcun, no tots, de la majoria continuo, però de, en quant a l'escàrrec, que crec que era més important, que era de secretari general d'Unió de Pagadors, sí que el novembre de l'any passat vaig deixar escàrrec i vaig deixar lloc a gent jove que em pengui. Sí.
M'agrada la feina que faig i a vegades és un problema si no vas aturant o si no vas desconnectant. I en aquest sentit sí que és vera que particip en tres cooperatives, en moltes associacions, l'Esport Negre, els productors de Prebabord i altres, el World Food també. Estic amb bastantes i continuo actiu. Però és vera que el ritme de feina no és tan gros com el que duia ocupant l'escala que és unió. Exacte. I la teva família com està? Bé, gràcies a Déu, tots, més o manco. Anar a cercar més primer? Sí, em vols. Ara dures que això i tot. Dures que això i així ho tindrem a prop. Ara el que farem directe dins els queixolls... No? Sí, mi... si te va bé, sí. Bon dia, boníssim. Mira, així que farem més aviat, si són dos. Sí. Farem el doble de feina. Sí. I d'animals, com vas? Ja encara tens estruços i tot? Encara tenim estruços, fa 21 anys que varen començar. Sí. I ja t'ho dic, el que dèiem abans, com que som un poc inquiets, a part d'estruços, tenim les cabres, les ovelles, els porcs, les vaques, les veies, anant fent diferents coses. Jo crec que si me'ls diu el que no tens, que veurem més aviat. Farem més aviat, ja ho pot dir. Ara, dit-ho, m'he mirat més de preves aquí, quines coses sembren més a la terra, perquè tu tens molta terra per aquí, o no? És així, duim molt, m'he fent cereals, arbres, en quant arbres un pot de tot, olivera, taronger, figuera, ametller, garrové, fruiters en general, per qualquer també, i de cereals feim menjar pels animals, ordi, cibada, triticale, favó, i també sembram un blat que tu m'ha pregut que ja ho coneix, que és el blat xeixa. El blat xeixa, sí. Eh? Ah, també en sembram. Bé, man, ara que és que... ja haurem acabat, ara m'ha arribat... Ara hem acabat el solc, ara si trobes poden descansar o poden anar a una altra banda. No, jo dic, mem, i ara que tenen tots aquests preves a punt ja per fer sobrassada i esports també l'estan de punt. Molt falta cosa. Si vol, poden anar a veure esports també, que és un ingredient imprescindible per una bona sobrassada. Pues, si tenim preva ja, perquè a lo millor en surt. I donem. Coca una de bona. Això que ho deixem aquí? Sí, poden deixar aquí mateix. Aquí mateix? Ara, mi, mem, que és per allà. Sí, cap allà hem d'anar. M'ha mort. Uep, com va? Avui vos en recordeu d'aquest planter que jo tenia. Ai, no sé què ha passat, però com veus, mis planters s'ha mort. Això, però és un desert. No té plantes. Si sabeu com és que m'ha passat això, per favor, escriviu a Uep com anem i m'ho deus. Perquè jo m'agrada molta pena, perquè les he cuidats i les he donat aigua i acabar així, doncs... Pues, bé, com veus, n'hi ha qualcuna que arrenca, però... Ja ho veus, això, per exemple, jo l'havia enterrada bé i l'havia donat aigua. Bé, però per sort he anat a la cooperativa de Sant Llorenç, i he comprat un poquet de planter, per jo poder sembrar. Bé, d'aquí una estona us ensenyaré com se sembra. Me llamo Ina, soy de Alemania, estoy viviendo 25 años en Mallorca. Hemos venido aquí de vacaciones y nos quedamos. Y ahora disfrutamos la naturaleza y recuperamos las tierras en la tramontana. Aquí tenemos paja y hierba seca para poner en el huerto, para poner las plantas nuevas que hemos plantado de primavera para proteger el suelo. Muchas plantas que se llama boraja, para mezclar siempre para las abejas, para tener plantas melíferas. La flor es donde buscan su comida, su polen, sus líquidos. Ellos necesitan para rellenar y para hacer miel. Y nosotros necesitamos las abejas para
polinizar las plantas y para tener frutas. Andrea, aquí, necesitamos más paja para el huerto. No, esto es suficiente, Ina. Vale. Bueno, yo me encargo. Vale. Entonces te dejo y me voy a cambiar para ir a las abejas. Muy bien, gracias. Bueno, aquí tenemos la plantita. Desde un par de semanas empieza a subir el sol, hace un poco más calor, y entonces le creamos una protección al suelo para evitar la evaporación de del agua y estimular el crecimiento también, teniendo siempre agua en el suelo. Aprovechamos muy bien de los recursos, de todo lo que nos ofrece la huerta, incluido la mala hierba, que se convierte en buena hierba para proteger las plantas. Y luego, en octubre, cuando hay la primera lluvia, todo se va a pudrir encima del suelo y se convierte en compost orgánico. Mi familia, de parte de padre y padre y madre, todos eran cultivadores, campesinos. Yo nunca lo he hecho, pero aquí como en Mallorca, tanta naturaleza maravillosa me ha llamado a participar también al cultivo. Y bueno, lo disfruto mucho. Bueno, la pirámide es muy curioso. Aquí tenemos bastante problema con los caracoles y las babosas, que se comen la plantita cuando son tiernas. Entonces un día un amigo me ha contado de esta pirámide, poniendo una piedra abajo, y que a él le funcionó. No hay ciencia que lo demuestra, pero lo hemos comprobado y comprobado aquí también. Y bueno, después de algunos meses, los caracoles paran de entrar dentro de la pirámide. Como que cambia la energía abajo de la misma. Y es muy curioso, y progresivamente con el tiempo parece que paran de entrar y comer las plantitas. Andrea, ¿necesitas más? No, gracias. ¿Dónde vas tú? Yo voy a las abejas para mirar. El día es perfecto hoy para mirarlas cómo están hoy. Muy bien. Con mucho cariño, ¿eh? Gracias. Ay, I vols la Montjaume? Quin temps fa que vols dedicar-ho en això? Jo fa 40 anys. 40 anys només? 40 anys. Hem de veure una estona llarga, sí, eh? No, ja. De tot aquest troll. Ja n'he vist molt, de totes maneres. I vols que trobeu? Que les vostres filles vos venguin a ajudar? M'ha agradat molt, perquè si almenys la cosa continuarà, m'entenc, quan jo ja tenc 65 anys i estic a punt de jubilar-me. I ells almenys li faran un poc de ritme. On pots afar la queixa? Li faran un poc de ritme que jo he duit i sempre està més content. I jo ara ens ho vols per més, que li he dit a la vostra filla, que jo quan era petit vos el menjava així com si fos un gelat, i crec que fa molta estona que no menjo una, i ara si tindré l'excusa per poder anar a provar una. Sí, la pots provar. Jo m'ho treia del Covid amb aquesta calor, per hagut de menjar una tomàtica, perquè almenys me fa tant de sol, fa mal d'estar aquí dins, i almenys se refresca un poc. I moltes vegades me'n calc una. M'agrada molt aquesta de pera. Feia estona que no en provava una tan bona, eh? Són molt bones. Són molt bones. I vos, la Montjaume, on anava a vendre els vostres productes? Doncs no, però fèiem un parell de mercats. Dissabte anem a Manacó, llavors dimarts anem a Martà, i dimecres també anem a Vilafranca, i llavors diumenge anem a Flanich. Ah, i llavors m'ho veiem ara mateix. Fèiem un parell de mercats, i m'ho duim un poquet de tot, i almenys la gent m'ho demana el mallorquí, que és el que la gent aprecia molt, el mallorquí, ja m'ho coneixen, i tenim un tomati. I per allà fa 15 dies que m'ho demana sempre tomati. I nosaltres anys per mort d'estens, m'ho hem retrasat 15 dies. Però ara, a partir d'ara, ja veurem començar amb el Covid. Això ja anirà. Ja anirà. I com heu vist el canvi vos dels mercats? Home, els mercats han anat a menys de cada dia, per més de tantes superfícies que han fet, que han posat. Però hi ha molta gent que li agrada anar al mercat, perquè coneixen el producte i ja mos coneixen de cada any. Exacte. I tot d'únic que tenim un producte sempre és apreciat per ells. Au, vinga, on li pegam?
Anem a fer l'altra tirada. Sí, ara. Ara la filla que usa l'obergines, però m'anem a... Ah, anem a veure si vols la filla que usa l'obergines. Sí, la filla que usa Coneixeu aquella cançó que diu... De sa carrera em faig fens. I a damunt, hi sempre pebrers. I jo en trauré més d'obbes que seretat que tu tens. Fixeu-vos. Vos ho diu tot aquí, per sembrar pebrers i altres classes d'hortalissa, sobretot fems. Damunt, molt bé. I un bon hortolà sabia que si tenia cura d'allò que sembrava, o regava o entrecavava, que seretat que tenia una altra persona. Si era important, antigament, l'hortalissa. Ara han recuperat aquesta verdor també a tots els camps de les Illes Balears, perquè tothom vol ser un bon hortolà. Però, manco, aquest tamany està bé, no? Sí, sí, més o menys aquest tamany està bé. Jo estic orgullós d'aquesta gent, d'aquesta filla que li agrada tant la pagesia i també anar al Covid. I jo estic orgullós d'això. Jo n'hi he fet la meva feina i vosaltres seguiu. I després d'aquí una estona mos tornem a veure. D'aquí una estona mos tornem a veure, mai mos heu fet bona feina. Estàs orgullós de tu perquè fas aquesta bona feina, però tu has tingut un bon mestre, o no? Sí, sí. Sí, jo és veritat que... Bé, sempre he fet feina de lo mateix. Però m'agrada fer a vila. Ves alerta, ponyita, Jaume, que tu no t'has posat guants. I què passa? Que les aubergines tenen les pues molt... Res, no vagis pena. No, d'aquí un parell de dies va millor s'inflarà un dit. Ah, sí? Però sí. I per què tenen pues? On tenen les pues? No. Mira-les també, veuràs. Ah, sí, quin escapoll. Sí, un escapoll en tenen. Ah. I són tendres, en sagren més granades, més. Bé, ara no punxa, no? Sí. No. I d'aquesta severitat negra, Jaume. Llavors, tenim la ratxada mallorquina, que aquesta agrada molt amb les dones, a les clientes. Té una textura molt suau. Ara te n'ensenyaré una perquè les veguis. T'agrada una que teva d'aquestes. Mem? Veus? Aquesta és aquesta. Això, i això és la varietat mallorquina? Sí. Bé, la mallorquina no, aquesta li van ser ratxada. La mallorquina és com a lila. Aquesta és la ratxada. I mira quines pues que té. No, que això sí que han d'anar a l'eta. Aquí sí que s'han de posar guants. Aquí sí que... Idò, jo crec que ja molt basten per anar demà al mercat. Sí. Sí. Ara crec que... Podem anar a veure si coim un pot de preva tendre i un pot de preva de padró. Ah, bé, vinga. Ara ets al lot, ja hi són a Covid-19, mai que ho hauran fet. Ah, vinga, mai. I ens hi juguen a... Què faran? Però també hi ha retut, això, eh? Sí, no? Empezamos por esta comina. Ponemos un poco de humo para tranquilizarlas, pero están bastante tranquilas hoy. No están muy nerviosas. Un poco más humo. Están súper tranquilas hoy, lleno de polen. Esto yo lo he puesto, esta caja todavía no tiene mucha miel porque yo lo he puesto 3 semanas antes. Ahora miro un poco las paneles, que no hay enfermedades, que arriba no hay cría, entonces la reina todavía no ha subido para poner huevos. Está todavía abajo. Yo no pongo separador de reina para tener sitio por todo. Y ellos empiezan siempre en medio y hacen su trabajo. Todavía no hay muchísimo miel. Yo lo he visto, hay una enfermedad, se llama varroa, y pensamos, esto es el problema más grande por el momento para las abejas. Es una enfermedad que ataca a ellas y las crías. Yo estoy investigando en un líquido que es uno de las frutas de remolacha de azúcar. Yo voy a enseñar y cada colmena tiene un alimentador donde yo pongo este líquido. Y
Esto es tratado por una frecuencia como homeopatía. Estamos investigando esto. Y van locas por este líquido, porque veo muchas arriba. Aunque hay bastante comida, con este se pone su sistema inmunológico fuerte. Estas dos son nuevos enjambres de una semana y no quiero abrir todavía, porque quiero que se encuentren bien. Aquí se están organizando su nueva casa y no quiero abrir todavía. He puesto los alimentadores para que se puedan poner fuerte. Porque abrimos esto. Aquí ves todas las plantas melíferas. Yo pongo cerca para ellos, siempre tienen comida. Esto ya tiene 3 cajas porque había mucha miel. Y vamos a mirar cómo van. Esta es la primera colmena que me ha regalado un amigo, porque investigando ya estoy muchos años de estos líquidos y de estos salvar las abejas. Y un amigo, cuando compramos la finca, me ha regalado una colmena. Ay, mira ya. Cierran súper bien con própolis y con cera para mantener la temperatura. Por eso es inconveniente abrirlo cuando... Mira, aquí ya ves mucho más abejas. Mucho más. Y mucha miel. Mira, en 3 semanas, tanta miel, yo voy a enseñar esto. Es fenomenal. Muy bien. Ya se enfadan. Ya se enfadan porque hay mucha miel. Y cuando quieres quitar la miel, enfadadísimos. Sacamos una, ok. Ok. Mira. Increíble. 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 3 semanas. Y aquí hay mucho más, ¿eh? Mucho. Súper sanas. Aquí se ve que hay miel, néctar, y el otro lado hay crías. Mira, hay nuevas. La arena sube. ¿Ah? Mira. Mira. Estos paneles son listos en un par de semanas para sacar miel. Pero nosotros sacamos la miel que sobra a las abejas y dejamos bastante para ellas, porque la miel es para las abejas y no para nosotros. Gracias. Que les tens a dins d'una tanca. Tant en tanques, exacte. Bé, i què estan? Estan bé, els pares aquí? Exacte, estan a llaure. Els pares, pensa que la raça autòctona és un animal perfectament adaptat en el medi. Com bé, tancar que no surti, no? Així és. I el porc negre disfruta d'estar en llibertat primer de tot i de pasturar, de grufar... Sempre estan a llaure? Sempre estan a llaure, sí, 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 sí. Aquí veig que tens un bon terreny de predany, pues... Exacte, sí, aquí és... I estan més d'animal, com si no se pot cultivar, això. Així és, no se pot aprofitar per cultiu de cereals, per exemple, igual que feim estenir-hi la guarda dels porcs. I aquesta classe de terra és molt bona per ells, perquè així no necessiten... Així és, exacte, com dius, això és Cai Vermell... Els ferros que els han d'ajudar, no? Exacte, és Cai Vermell, terra de Cai Vermell, que se caracteritza perquè té molt de minerals, especialment el ferro. Es posa allà petits, habitualment a granges, o es posen un suplement de ferro, i en aquest cas no és necessari, perquè l'animal està
està en contacte i ho agafa. Ben, Biel, i aquí aquests animals que solen menjar, a part de menjar que els dos tu? Bé, són uns animals que aprofiten tot quant hi ha de fruita i d'herba que troben a la finca. Aglans, garloves, olivó, oliva, meles també, figues per descomptat. Per exemple, aquí I aquesta meles... I meles encara n'hi ha qualcuna, sí, queda qualcuna, si t'hi fixes. Aquí n'hi ha. I què fan les... Veus, ara veuràs com les encaten. Ja, ho aprofiten tot, aquesta fruita de la finca, les herbes, les ara estan menjant les meues que han caigut. El que se diu, millor aquí tenen un bon nas, esposa, perquè no s'equivoquen, no agafen cap de preda, agafen la meula. És així, i ho encaten sense cap problema, com no, veus. No, però ja en sa barranca tenen. Sí. I n'hi ha algú que els molesti... Exacte, d'això en diuen benestar animal, crec jo. Sí. Aquests animals es trobin còmodes, que vagin trobant menjar, que pasturin, que caminin... I amb una paraula, intentar que estiguin el millor possible. Cantar que en demesteu una porcelleta o qualque cosa, ja m'ho... Ja ho direu, que en trobarem, aquí en trobarem. I ara, bé, si els he deixat, ara que mos tocava fer una altra cosa, no? Ara no ho sé, si vol podem anar a veure el blat xeixa. Ah, cementer, sí? Que ara està preciós en guany. Sí, això tens raó. I de vinga, anem cap allà. Sí, els he deixat tranquils sí, ja que estiguin... Sí, sí, ell van fent. Ai, no. Ben, Biel. Tot això és blat xeixa. Aquí tens sí, un bon cementer. Sí, aquests cementers són 5 horterades. I què t'apareix? I això què passava? Perquè fa uns anys que no en sentien quasi ni parlar d'aquest blat. És vera que els blats antics tots havien quedat de fora dels canals comercials. És a dir, tu no podies comprar, exacte, no ho podies comprar. Arreu d'unes campanyes d'informació que varen fer l'associació Slow Food a nivell d'Illes Balears, varen tornar a donar a conèixer aquest blat, així com ho fèrem també en Sotat de Cortí. Com que és un blat antic, vol dir que és més digestiu que el que són els blats més moderns. Tots els blats antics tenen menys gluten. El que sí que és vera que els blats més moderns han anat a un increment de producció. És a dir, blat xeixa fa menys quilos que un blat modern, perquè mos entenguem, sí, també. Però de més qualitat. Però la planta se li veu molt dreta, se li veu molt bé, i perquè els altres blats són diferents. És un blat més o manco alt. De blats antics en tenim també de més alts, el blat mort, el barba, era encara més alt que aquest, però sí que té un... Sobretot en guany, que ha pogut molt, tenim uns blats preciosos. En la quantitat que tens aquí no te menges tot, tu quines utilitats li donau? Evidentment, nosaltres, a part de consumir-ne, també el comercialitzem a través de farines, per una banda venen les farines, també pastes, hi ha uns amics de Porleres, l'única fàbrica que queda a Mallorca de pastes, molts fan els fideus de xeixa, i llavors també hi ha una cadena de pizzeries que distribueixen pizzas de xeixa a nivell de tot l'estat. I dins els diferents usos que li poden donar, també hi ha la fabricació de les galletes d'oli, que era un producte antic i molt conegut arreu de Mallorca. I han aconseguit que uns amics també de Muro, les galletes d'en Gori de Muro, també tenen una galleta de blat xeixa. Exacte. Aquest blat és gra molt inflat, és molt enguany, molt grosset. S'any ha vengut beníssim. Poques vegades s'hivern estan pujós i el gra ha crescut d'una manera espectacular. La planta està sana i el gra, el fruit, també està sa. Així verdós i tot és bo. Sí, sí, sí. No, i encara ha d'acabar de madurar. I ara mento la producció més o manco cada corterada que solia fer, un temps sí. Normal, diguem, un any normal. Una corterada està damunt de 900 quilos. 900 quilos. De mitja damunt, passarà 1.100, segurament. 1.100, 1.200. Perquè les espigues han pogut pujar. Bona pluja. Exacte, exacte. Ha pogut granar bé i, si no, s'espanya perquè no paren dir blat fins que està dins el sac sí, i ben fermat. Sí que és bo. Però és vera que l'any ve molt bé, molt bé. Jo feia moltíssim d'anys que no veia uns sembrats tan esponerosos com en guany. Bé, idò, Biel, que surti molt de quilos i que surti bo, perquè... Esperem que sí. Si t'apareix, en vez de tastar blat així, ho podem tastar ja farina feta i galletes i productes que surten d'aquest blat, si t'apareix. Jo així m'agrada un poc, però així de sang me quedarà més, el que tu me dius. Idò, vinga. Bé, anem-hi, idò, tot un... Però la puto s'explica, ja ho crec, sí, ves fent, ves fent. Au, idò.
som en Dani Florit, som el cuiner de Can Agadet, d'aquí des Mercadal. I avui som a Vinifaïlla per fer un posta per uns amics. I he vingut en Segatilla perquè sense ella no sé cuinar. Bueno, per fer el menjar blanc necessitam llet, llet de vaca en aquest cas. També podíem emprar un altre tipus de llet, si hi ha qualcú que té al·lèrgies. Sucre, també podíem emprar sucre morena. Un pot de farina de blat i una pell de llimona. És un posta molt senzill, és un posta típic de Menorca. Primer posarem la llet, escaufant la sucre. Deixarem una miqueta de llet per mesclar amb la farina de blat de moro. Vale? I hi posarem la pell de llimona. Home, això és una recepta que ja me la va ensenyar sàvia i mare, perquè és molt típica, jo som de Ciutadella, i és menjar blanc, et sol menjar molt per Sant Joan. És molt típic. Bé, jo vaig començar d'abastant el lot a fer feina de temporada, el que es fa aquí, no?, a Menorca, fer feina insistiu, dins una cuina i a poc, amb els anys vas aprenent i vas estudiant i, bueno, i vas intentant veure coses noves. I sempre te venen coses de ta mare, de sàvia. I, bueno, jo vaig ser el primer cuiner de la família. Mon pare era tallador de sabates i jo vaig tirar cap a l'hostaleria. Mentre esperant que la llet bulli, podem anar mesclant la maïzena amb un pot de llet freda, d'acord? En aquest cas, faim un litre de llet per 150 grams de sucre per 60 grams de maïzena. I sortiran unes 6 cremes. Aquest postre, en realitat, diuen que ve de la primera recepta escrita és de 1700, del llibre que hi ha a Menorca de Fra Roger. Ja l'explica un poc. Però troben que també ve de la banda de Catalunya, perquè han trobat clients de Reus i la banda aquella que ens diuen que ells s'assemblant en prenent llet de malda. No deixar la farina de blat de moro ben remenada, que no faci pilotets, i ara li deuen la pell de llimona, i en el moment que bulli li posarem i deixar-la que es passi. És un plat molt senzill. Això de ser cuiner és una passió, però quan vas amb els amics sempre acabes cuinant. És molt important que la llet bulli quan te li posem. Perquè si no, després es pot aferrar. I si es ferra un poc, mort. És molt flac. Ara comença a bullir. El veus? Ara li posarem a sofret. Hi he posat la canyella en pols perquè m'agrada més el color que li dona. També hi podem posar canyella en rama o un tros de vainilla en rama. I en vez de llimona hi pot posar taronja, també. Això ja va a gust de la gent. Antigament, cada època tenia els seus postres i les seues coses. I el que tinc que dir és que a Ciutadella, quan es menja, es fa més espès. Seria quasi el doble de farina blat de moro, eh? Serien quasi 100 grams. Perquè et sol menjar en trossos i en sa mà. Nosaltres, aquesta versió, en canvi, hem fet com una espècie de crema catalana i després el cremam amb el ferro. Un pot de sucre i el ferro. Si sa llet és de vaca i de pagès, t'he dit jo que canvia 100%. Això, totes les coses, tots els ingredients de proximitat i que saps que són frescos de debò, sempre. Com ja t'he dit, tantes, també gent que té al·lèrgies i no pot menjar llet de vaca, es pot fer amb llet d'avena o amb llet de coco. Jo també n'he fet a vegades i queda bé. Avui en dia hi ha molta gent que intenta adaptar les receptes antigues a les modernes, no? I canviar un poc les coses i evitar que és interessant. També la gent ho demana, perquè si no, si sempre fa el mateix. Nosaltres també ja tenim un restaurant que d'una trajectòria de 30 anys i és mal de fer canviar moltes coses de sobte, no? Només fa 2 anys que hi som. Però, bueno, a poc... Ara ja està. Ja està espès i ja comença a bullir. Està aquesta textura, ja està.
I ara la posarem a les cassoletes de fang i que refredi. Home, diuen que la cuina es conquista per l'estómac, no? I jo, qualque vegada, fas qualque plat pensant en la dona perquè m'ho duguem millor, no? La part dels postres sempre ets a final. Anita, demà sé que ja tenim freda, perquè la gent pugui veure com la cremam. Perquè aquestes encara han de m'estar un parell d'hores per com poder estàs, refredar. Com estàs, Dani? Molt bé. Que estàs bé? Sí. Sí, que t'ha anat bé? Ah, sí, sí, ja totes? Veuràs. Perquè quedarà molt, bueno, si es menja blanc. I com això tardarà a fetxar? Està fred? Ara, un parell d'horetes, haurem de posar dins la nevera. Bueno, perquè... Vaig a cercar el ferro per cremar-la, vale? Els amics ja vindran prest, eh? Sí. No han d'enredar, no. Cremarem amb el ferro. Un pot de fum. Fum, diuen que va cap als guapos. O sigui que se'n pues va cap allà que va, pues que sal de banda. Cap a jo no ve. I ara? Ja es pot menjar. T'ha quedat molt bé, eh? Com funciona això? Vem, com se cuiden? Ja. Mira, aquí que n'hi ha molts. Ja, bueno, però són molt petits, aquests. Aquests són petits? Bueno, aquests ja no. Quan ja fas el padron, aguantes d'aquí i fas. I estira. I ha de venir tot el tronquet de queix. Sí. No, aquí hi ha una bona tasca que cuï tot això d'un amb una, eh? És una casa que du feina i pesa molt poc, és molt lleuger. Sí. Bé, hem vist que ara aquí ja som molts. Jo aniré de fora a començar a voluntar un poc. Ah, vale, perfecte. Bé, esteu salvats aquí, perquè pel que veig teniu el futur assegurat, eh? No. No? No. I ara què dius? No, aquí jo no vull fer feina aquí. No vol fer feina aquí? No. I per què? No ho sé, però jo no vull fer feina aquí. No. Bueno, bé, que ho teniu. Què dius? I tu on vol fer feina, idò? On vol fer feina, tu? Què t'agradaria ser? D'aquestes de ser pel·lícules. Ah, sí? Actriu? Sí. I avui és el teu moment. Per fer-ho, mem, vine aquí i explica'm com hem de cuir. Hem de fer res més. Xisco, pensau que no ho deixes per estendre's, eh? S'han de cobrir. Sí, sí. Bueno, i tu com ho fas, Maria? Jo, ja, de la branca i estires així. I estires fort? Sí. Molt bé. Aquí ja no n'hi ha més. Bueno, Maria, i tu a la teva escola hi ha molt d'amics teus que facin això. Que vagin ajudant els seus pares a sort. No ho sé. No ho saps? No. No en parleu, d'això? Però tenim un ambient d'hort que cuidàvem gallines, conis... I plantàvem plantes. Ah, sí? I tot això en el col·legi? A l'escola? Sí. Ah, molt bé. Nosaltres també en tenim un. Sí. I què és el que més t'agrada, Maria, quan anava a fer aquestes assignatures? Llançar les gallines. Les gallines t'agraden? Sí. Jo plantar. I a tu plantar? Sí. No, podrem venir a fer feina aquí? Això ho deu predir i en ta mare estaran contents? No, no ho vull. I tu què vols ser? Futbolista. Futbolista? Sí. Has de fer molt de gols, però, no? No. No fa falta. No fa falta? No. A la millor pot ser porter. I doncs, pues haurà d'aturar molt de gols? O no? Defensa. O defensa. I de defenses què fan? Pues... Defensen. Defensen. Ai, ja està, eh? Vam atacar aquest pol. L'haurem de buidar ja aviat, eh? Sí. Perquè... Mira, hi ha un altre aquí, això, home. Mem, què pot pesar, me'n digues? No ho sé. Me'n digues? Jo sí que ho sé. Sí? 100 grams. 100 grams? No, per darrere. Se deu pesar més, o no? 500 o alguna cosa així. Ah, bueno, aquí ja n'hi ha molts. Sí. Què hem de fer? Hem de seguir cuint? No, ara ma mare ha dit que hem d'anar a cercar... Com era? Què se deia? És preu a tenra. Ah, és vera, sí. És preu a tenra. No era preu a tenra. Sí. Sí. Idò, vinga. Cap on era això, és preu a tenra? Aquí de vora. Au, vinga, idò. Això sí que és tu cuies por alt. Up! Ara hi tens el cap! Vinga. I ara jo.
Per aquí ja hi ha un cubó, per aquí dalt. Coneixeu aquella cançó que diu «Dins mon cor tenc cortalissa, corda i gerra per regar. Com a mi em veuran mudar, en el món ja no hi haurà cap frare ni capellà ni sacerdot per dir missa». Pareix una cançó desbaratada, que no té gaire sentit un versos amb uns altres. I no és veritat. Saber com en ell el dit. Fixeu-vos, dit mon cor, tenc tant d'amor, tantes coses per dar, com una hortalissa i, a més, corda i poal per regar. I quan això acabarà, quan me voldran veure mudat, en el món ja no hi haurà ni capellà ni frare, evidentment, la religió és de dins, que pugui dir missa. O sigui, mai. En aquell temps era mai per mai. Fixeu-vos si era important l'hortalissa, el rec i la corda per treure l'aigua. Bé, i d'aquí com se cuinen les preves? Ben igual com els altres. Sí. Ja... Maria, pot, un cop n'estem allà, aquí no hi trobem. Au, vinga, Maria. Au, cap allà. Bé, aquí darrere també n'hi ha, eh? Ja, ja. No, no els hem de deixar. Vinga, Maria. Vinga, aquí darrere, que n'hi ha un de gros, Maria. On? Aquest, aquest que tens. Aquest està d'elefant, Maria. Crec que aquest ben gros. No passis pena. Au. I es predi, volen ensenyar moltes coses a vosaltres. Sí. Sí. Manar el tractor. Què dius? Tu manes el tractor? Sí, tot solet. Tot sol? Sí. I en saps? Mira, sí. Ho veus? Ara aquí ja m'ho soltam aquest, m'ho barrejaran. Ho veus? Per veure? Tu manes el tractor? Sí, tot sol. I t'agrada? Sí. És el que més t'agrada? Sí. Manar el tractor. I després m'ho ensenyaràs, m'encara vale. Ho fas. Si ho fas molt bé, m'ho hauràs de donar qualque lliçó jo, eh? Sí. I tu, Maria, menes un instructor? No. No? Jo més tenc 8 anys. Ah, bueno. Jo en tenc 11. Però és el més gran, però, Maria? És que és alta. És alta. Au, vinga, men. Calma, tio, tenc molta xerrera. Vinga, pegant l'última estirada i cap a de fora. Que fa calor. Au, vinga. Vinga. Au. Amb aquest ja basten. Sí, sí, s'obren. Au, anem. Cap on anem? Au, vinga, Maria. Cap aquí, en naltros. Au. Au, passau. Esteu cansats? Sí. Bé, ara sembrarem un poc. Aquí tenc aigua. Aquí tenc dues aubergineres de pinta. És a dir, l'aubergini, més de sortir tot de color morat, surt en ratxes de color blanc. En tenc dues. Aquí tenc preva de trompó, és a dir, preva verd. En tenc tres. Aquí tenc tomàtic de ramallet. I aquí, tomàtica de pera. Bé, per sembrar-ho tot, el que hem de fer és un clot, però un clot a bon, perquè sempre ha d'anar davall el goteo, perquè si nosaltres sembram aquí, va aquí en doi, l'aigua no li arribarà. Així que, aquí. Bé, antes vos he de dir una cosa. Aquest goteo no me l'heu fet posar, però en aquell sí. I entre aquests dos hi ha una diferència. Aquestes per coses petites, és a dir, que no s'estenen. Que tu les pots sembrar i són coses que no s'estenen. Com, per exemple, els melonets, les cindrieres, que s'estenen, no. Si no, pugen cap a dalt. Per què? Perquè aquest té una llargària molt poca. I aquell d'allà, que m'ho vius posant-lo, té una passa. I més o menys se poden estendre sense tocar-se. Bé, ara, per fer el clot, hem de fer aquí davall, que davall el goteig, i ho feim 5 centímetres, això, de profunditat. Aquí sembraré aquestes tomàtiques de ramallet i per treure-les justes, pitjar aquí, pitjar i ja directament surt. I ho posem aquí, aquí davall, i apretam un poquet i tiram un glopet d'aigua. Ara agafarem l'aixada
el fosset, perdoneu, i ho taparem. Agafem la planta, així, i posant la terra, i que no hi hagi moltes pedres. Si queda bastant enterrada, no ens hem de preocupar. Més o menys, que hi hagi tres dits, sol bastar. Bé, jo vos deixaré, perquè aquí tot és el mateix i no vos vull avorrir. I bé, el que anava a dir, que sembraré totes les tomatilleres de ramallot, així, i llavors és per diferenciar les de ramallot amb les de pera i sembraré els tres prevés i així sabré quines. Bé, jo així seguiré. Au i doi, adeu! Segador, bon segador! Veieu, aquí ja ho tenim tot preparat i per acabar, no? I va, vinga, el que podem fer perquè és... Perquè ja duc un poquet de vi, que és l'amo de la sobrassada. No, me toca posar la sobrassada. I l'amo de la guilleta també, que és l'amo de tot. Des menjar d'aquí, sí, perquè cat sí, però va, de tot, tot el que tenim per aquí, sí, me refereix. Sí. Molt bé. I això és tot és producte vostre, ja m'ho dius, això és d'aquestes sobrassades i tal. Hem vist els porcs, hem vist el propietat de Cortí, el propietat també, en aquest cas el guat de xeixa que mos fan aquestes galletes. I ara què poden fer, tastaró? Ho hem de tastar, què vol dir? Bona sí que ho és, molt. T'agrada? Molt bona. Bé, va, idò. Tu, que te diuen a d'altres pagesos, que diuen la gent amb tots aquesta classe de productes? Bé, jo el que fèiem és intentar subsistir o sobreviure fent el que havíem fet moltes generacions anteriorment de manera natural, que era cuidar la terra, proveir d'aliments en el conjunt de la societat i viure dignament. Evidentment, avui és molt més difícil això que he dit, i tots els que mos hi vivim, la veritat és que tenim un context molt complicat. El que sí que és molt important a dia d'avui és que el pagès que s'incorpora no només faci de pagès, per exemple, el mon pare, els predins, feien de pagesos i els pagaven un preu digne pels aliments i ja aquí acabava la història. Aquí acaba, sí. Avui no. Això no existeix. No. Avui no te basta saber produir, ser bon pagès, sinó que també has de saber vendre. Has de controlar, en la mesura de bo possible, la comercialització. Idò, Sibiel, molt bon producte tens. Amb aquesta sobrassada i amb les galletes també. Estic content, si t'ha agradat. Ara veurem un poquet de vi, que és el que toca. Molt bé. Ué, jo no que és el conec. És un vi mallorquí, també. D'Antoni de Sant Vell Nou. De Sant Macià. De Sant Macià. Sí. Molt bon vi fa. Molt bon professional. A més, molt bona persona. I un apassionat, també, dels cultius tradicionals. I... Un bon amic de Ué Covenant. Estic content, idò. I doncs, què t'he dit, Biel? Salut. Salut i molt d'anys. I que puguem disfrutar del que tenim. Esperen que sí. Molt d'anys. Fa bon vi, bon vinet. Quin acompanyament més bo. Un bon vi. Una bona grieta i una bona sobrassada. Ella, beníssim. No tenim enveja a ningú amb aquestes, no, amb aquestes no, coses. No. Un luxe. Què hem de cuir ara, lletugues? Sí. Què en sabeu, cuir de lletugues, vosaltres? No, això sí. Tu només vam anar a tractor? Sí. Eh? Au. Au, ja. Ja hem arribat. Au, vinga, vam. Baixa, vine, Maria, guapa. Au. Tu m'hauràs cantat la cançó de Sol Solet. Au. Tu has conduït molt bé, eh? Feia falta les caixes, eh? Sí, ja en tenies. Estàs per naltros. Au, vinga, vinga. Què vols entretenir, en Jaume? No. Aquest Jaume. Aquest Jaume. Au, vinga. Aquí. Sí. Coneixes en aquesta, no. En Jaume? No.
Aquesta se diu Meravella, té un nom molt especial. Ah, sí. No l'havia sentit dir mai. Ara hi ha moltes varietats d'enciam. Abans només hi havia la lletuga romana, que també se deia lletuga d'asa, de fulla d'asa, perquè té la fulla com allargada. I ara n'hi ha un parell de varietats. Aquesta és la Meravella i aquesta és una de les meves preferides. Que té molt de gust. Sí, té una textura més suau, un poquet més suau, que no la romana. I aquesta és la gent, què tal? Els agrada? Ara cada dia se ven menys, la romana. I abans sembràvem molta quantitat, i ara més que quantitat és diferents varietats. Sí. Seria lligada amb el color. Aquí ja n'hi ha sis. Ara en convidem i d'aig d'aquestes. Aquesta és l'iceberg. Aquesta ja és més coneguda, no? Aquesta? Aquesta sí que m'agrada jo. Aquesta t'agrada a tu? Sí. Aquesta és de textura similar a la Meravella. I té aquesta copet. Ah, vinga, te vaig a deixar. Vam, si m'ho dones una altra. Ah, vinga. I ja aprofitarem el viatge. Ah, Xisco, vinga, ja està. I ara quina més has de cuir? Ara cobrirem aquestes d'aquí. Ah, ja en té molta més. Maria, tu de què hi ha? Aquí n'hi ha tres varietats. Tres. Aquesta. Aquesta és el trocadero. El trocadero? Aquesta és la textura més fluixeta. Aquí, així com la Meravella i l'iceberg, que té una textura més intermitja, aquesta és molt més molla. Sí, sabeu què és. En sotat, sí. Que és més molla. Sí. Aquesta és petitona, però llavors aquesta està en el punt. Carai, això. Ah, és xula aquesta també, sí. Fulla de roure. I aquesta fulla de roure en blanc, i llavors cobrirem també amb fulla de roure en negre. Oh. I ara la podem posar així. Així, per la lletrada. Per la lletrada, i així no s'embruten. Ah, mira, molt bé. Ah, bueno. Aquestes són les més feixugues, les iceberg. Sí, són les que estan més atapides. Uepa! Em va aixecar la pala. Fes la maniobra, aixequi un poc la pala. Aixequi la pala. La cuera. Ah, sí. Allà fa. Ui! Coneixeu aquella cançó que diu "Reparau quin dia es vull, que la mort no m'ho n'aduga. Joan, la teva lletuga ja no té fulla ni ull." Sou bon, això? És quasi com un pecat. La lletuga d'en Joan, és dir, la seva joventut, tal vegada, la seva forma vital, ja no té ni fulla ni ull. De manera que, fixeu-vos, el paral·lelisme que hi ha, alerta, que avui, tal vegada, reparau-ho, tal vegada la mort m'ho n'aduga. És el cicle natural de tot allò que veiem a la naturalesa. Neix, creix, es reprodueix i mort, talment com la vida mateixa. Uep, on aneu? Ah, som brai, no hem xapat la tasta encara. Ah, vinga! Turei, ai. Ah, batura, tractor. No hem xapat la tasta, frisava molt de dinar. Primer hem de sembrar, llavors no poden col·lir, sinó sembrem. Exacte, nosaltres hem cuit i hem fet la feina principal, que és sembrar. Primer hem de sembrar, ha de sembrar. Ah, venga. I això com ho feis? Això se fiqui així. Ah, ho aneu tirant. Ho aneu tirant. Ho repartim. Ho repartim. Primer ho repartim. I així, quan havent de sembrar, ja ho tenim col·locat aquí on ha d'estar. Ah. Bueno, i això més o manco cada quant ho feis, això d'anar sembrant? Això ho feim sembrant cada 15 dies. Cada 15 dies? Fèiem una sembradeta, cada 15 dies fèiem una sembradeta, i llavors tenim ancians sempre per vendre la plaça. I això que són planters fer vostres o vosaltres ho compreu? No, això n'hi ha un xic amb afapes, i això és molt delicat, perquè vas de reia cada dia d'altres pits, i és complicat, jo no tenc temps. I el planter me fa un companyero, un companyero que fa molt de planter, d'aquí de Manacot, i li diu Antoni Morell. Ah. I fa un set de planter, i jo m'és més convenient comprar el planter que fer-lo jo, perquè és una cosa mala de fer, saps? Perquè necessita el seu cuidado, la seva femada cada dia, i això és delicat, i una ha de poder estar damunt. Cadascú la seva feina. Cadascú la seva feina. Exacte. I si esteu contents així? Així m'ho va molt bé, i si puc fer altra feina, ja em vas content. Ah, molt bé. Què tal l'esteix? Jaume, que ve tota la família aquí fent feina, els nets, les filles... Això és un orgull gros. Fem molt bé, molt bé. I les filles i els nets estan sopra dins el seu pare, o no? Sí, fem molt orgull d'això. Ho xupanyen seguir molt d'anys, així... I que ho puguin valorar molt, els que compren el vostre producte, Exactament, molt bé. Que això és molt bo.
Bueno, nosaltres ara el que mos queda és sembrar tot això, eh? Sí, ja, la retirada i ja està. Ah, vinga, anem a donar una mà de vostre predí. I després de dinar. I després, això, després de dinar. Bueno, i a tots vosaltres, fins dijous que ve. Adéu. Adéu. Adéu.